Helena Jaume-Andreu? Soc jo mateixa. Què penses quan veus la teva obra, la teva figura exposada en un museu? T'ho haguessis imaginat? No, mai a la vida. No. I què opines d'aquest tema, que estiguis? Home, a veure, pot ser interessant per la gent de la part artística, que coneguin la vida, el procés del cinema, no? Dels principis fins a l'actualitat aproximadament, està bé, és una forma d'explicar. I ja està. I una pregunta, si en comptes de viure o de desenvolupar la teva carrera als anys 40, 50, 60, més aviat, si haguessis treballat ara, creus que la teva vida hagués canviat? Si ara hagués fet lo d'abans? Sí. Bé, és que la tecnologia d'avui en dia no té res a veure amb la tecnologia cinematogràfica primitiva, diguéssim, no? Era molt diferent. Però jo suposo que, com totes les coses, et prepares i ho aprens. Tu m'has explicat moltes vegades que vas estar treballant a la pel·lícula d'Orson Welles, de Campanades a Medianoche, Sí, esclar. i que vas tenir l'oportunitat de continuar treballant amb ell, o així t'ho va proposar. Sí, és veritat. Si haguessis viscut ara, si això hagués passat ara mateix, haguessis marxat que hi a hagués fer la teva trajectòria, t'haguessis arriscat a l'aventura? Sí, és que en aquella època, esclar, quan ell em va dir d'anar-me'n amb ell a viatjar per tot el món, perquè ell estava rodant el Quijote, perquè ell volia fer un Quijote seu. I ell volia que jo me n'anés amb ell, i allà viatjava per tot el món, allà gravava, diu, i així tu muntaràs, estarem plegats, i així anirem fent els mesos que calgui, el temps que calgui, no? I doncs que en aquella època, una noia, jo en aquella època tenia 20 i pocs anys, 25 o 25, no me'n recordo exactament, però aquella edat, una noia soltera, anar-se'n amb un home gran pel món, això no estava ben vist. I que vaig haver-li gràcies, però no. Sí, que la teva condició de dona et va limitar la teva possible trajectòria professional. I quin missatge els donaries a les noies d'ara, les dones d'ara, que es volen dedicar al món de l'art, al món del cinema? Un missatge des de la teva experiència. Endavant, endavant, i no mirar-ho superficialment. Sembla que sempre pots trobar algun detall que t'ajudi a millorar-ho. Si tu et sents bé tal com ho estàs fent, podrà agradar o no, però estarà bé. Ara, si tu dius, bueno, això la gent no s'hi fixa, malament, no seràs bona. Doncs és un luxe tenir-te com a veïna de Cerdanyola, Helena, i tenir-te aquí al museu durant uns quants mesos com a representant d'una d'aquestes 5 dones artistes que reivindiquem des del Museu d'Art de Cerdanyola. Moltíssimes gràcies a vosaltres, perquè la veritat és que no m'ho esperava.